Ara sí. Bona tarda i benvinguts tots al primer Eixample Talks. Inaugurem aquest cicle de trobades entre el món públic... espera que s'està això solapant. Ara, així millor, oi? Sí. Inaugurem aquest cicle de trobades entre el món públic i el món privat i ho fem conjuntament PIMEC i Deniu Barcelona Post. I deixeu-me dir que ho fem d'una manera valenta, perquè ajuntar el món privat i el món públic per debatre sobre temes que podrien ser conflictius i ajuntar-los en una mateixa taula per debatre no és fàcil. I molt menys fàcil és fer que aquest debat sigui públic, o sigui, transmetre-ho públicament. Però creiem, tant PIMEC com Deniu Barcelona Post, que els grans reptes de país i de ciutat requereixen de grans converses i també de grans aliances. I tenim per davant un repte com a societat i tenim per davant un dels grans reptes com a societat i políticament, que és l'habitatge. Abans, però, d'entrar en matèria, ens donarà la benvinguda Antoni Cañete, president de PIMEC, i tot seguit Guillem Carol, CEO de Mass Media Group i editor de Deniu Barcelona Post. Benvinguts. Bona tarda a tothom i moltes gràcies per la teva introducció. I jo simplement el que vull és donar-vos la benvinguda a lo que és la vostra casa, que és PIMEC. I per tant celebrar i posar en valor realment que es faci una jornada com aquesta, que es faci d'alguna forma en aquestes converses, en aquest eixample Talks, en el que es pretén, com molt bé ens estaves indicant, és que es creïn aquests espais que puguin permetre aquests diàlegs i sobretot en temes d'actualitat siguem capaços de tindre diferents líders, opinadors, gent que estan d'alguna forma en els diferents àmbits i que ens puguin permetre tindre de primera mà quins són els seus punts de vista, quines són les seves reflexions i sobretot quina és la situació que tenim actualment que ens ha de permetre tindre aquests diàlegs per poder reflexionar, mantenir opinió, però sobretot veient els problemes, quines són les propostes de solució que d'alguna forma es puguin portar a terme. I deixeu-me que també posi en valor en aquest sentit, i això per mi jo crec que és molt important, que Deniu, que és com se coneix, Deniu, aquest mitjà de comunicació que ha vingut de forma disruptiva a poder aportar-se un toc d'aire fresc, de temes d'actualitat i amb una forma de comunicar molt més transversal i molt més disruptiva, com deia, i actual, ha posat d'alguna forma aquests debats d'una forma molt transversal i d'una forma molt transparent. Per tant, jo us vull donar la benvinguda a lo que és la casa de totes les empresàries i els empresaris del nostre país, sobretot de les petites i mitjanes empreses i les persones autònomes, i que, com d'alguna forma veieu, en PIMEC hem fet una transformació de la nostra pell, perquè efectivament hem fet una remodelació del nostre edifici, al qual no només li hem canviat l'aspecte físic, sinó que l'hem dotat tecnològicament. Però n'hi ha alguna cosa que també n'hem canviat, que ha sigut amb un nou rebranding, el que és la nostra imatge. La nostra imatge i sobretot el missatge que volem traslladar. I per tant, com veieu, ara la imatge, i en aquest cas el logo que reflecteix aquest rebranding que n'hem fet, veureu que posa un PIMEC del segle XXI, en el que, com veieu aquí, tenim la volta catalana i queda dintre del nostre logo, però veureu un logo que està en minúscula que diu Petita i Mitjana Empresa de Catalunya, però dintre d'aquest logo n'hi ha una P, que la veieu en minúscula, però que amaga una P mayúscula, perquè reivindiquem que aquests empresaris de les petites i mitjanes empreses i empresàries són, i volem que no li diguin petits empresaris, volem que li diguin grans empresàries i empresaris d'empreses petites, que és diferent. I per tant, jo crec que Guillem, que ha sigut el que ha constituït el Deniu, el que està creant aquest projecte, és un exemple d'aquest gran empresari d'una empresa petita i en aquest cas d'un tema tan complicat com el de la comunicació, que avui ens posa aquests diàlegs, aquesta forma de comunicar, i jo, Guillem, te vull felicitar públicament i t'obro d'alguna forma no només la que és la teva casa, sinó la possibilitat de poder generar aquestes reflexions de la forma que ho fas i amb aquest missatge que d'alguna forma esteu fent des d'aquesta aposta, d'aquesta capçalera. I deixeu-me que digui que avui, a més, es fa amb un tema que no només és de màxima actualitat,
sinó que és un problema d'unes dimensions possiblement més grans de les que tingui capacitat d'explicar-vos o la que jo crec que encara no són conscients, que és el tema de l'habitatge. Jo, parlar del tema de l'habitatge i tindre'n aquí en Vicenç Hernández i tindre a l'Anna Puigdevall, que a més és membre dels nostres òrgans de govern, i ells que han estat i que són membres del col·legi, en aquest cas d'APIS i en aquest cas també de l'associació que ha portat a tant d'èxit l'Anna i el Vicenç, no? La veritat és que ni he de parlar ni tinc la capacitat de poder parlar, Vicenç i Anna. Però sí que us puc dir, d'alguna forma, que el tema de l'habitatge irrompeix en alguna cosa que és molt important, que són les persones, que són les famílies i que està generant un problema d'una dimensió humana i d'una dimensió social molt important i que és fruit possiblement de no haver fet les polítiques que tenien que fer o haver fet en un moment determinat, perquè el tema de l'habitatge és un tema d'oferta i demanda. Actualment hi ha una demanda que no li dona resposta a l'oferta perquè en el seu moment no van prendre les decisions adequades d'inversió, de condicions o en aquest cas d'estratègia que tenien que prendre. Segurament que no tenim la capacitat de resoldre un problema com aquest d'avui per demà, però quan parlem des de l'economia i parlem des de l'empresa, diem que el primer problema que tenen avui dia les nostres empreses, el primer és trobar persones, trobar talent. I possiblement, i moltes vegades no es parla, el problema de tindre talent ve directe o indirectament relacionat tant a l'habitatge. El seu cost dificulta moltes vegades que la gent pugui tindre aquest habitatge i per tant pugui desenvolupar el fet de poder trobar feina, perquè aquesta pressió que té avui dia especulativa tot aquest tema fa que n'hi hagin llocs que tot i tenint treball, en les condicions possiblement que es dona al nostre mercat de treball, n'hi ha una impossibilitat de poder tindre habitatge o té d'alguna forma una pressió a l'habitatge que dona com a conseqüència no poder cobrir aquesta necessitat tan vital que és l'habitatge i el treball. Per tant, una reflexió no només necessària, sinó que a més ens ha de portar quina és la situació, però sobretot quines són les solucions. Per tant, gràcies per la vostra assistència, gràcies per el treball, Guillem, i sobretot que tingueu i que tinguem un debat en el que els ponents que teniu avui són de primer nivell. També us vull agrair la vostra presència i la vostra participació i estarem inatents perquè del que surti i del que parleu farem bandera i torno a dir, amb persones com en Vicenç i l'Anna, que segurament defensa i que segurament portaran això dintre dels nostres òrgans de govern i de gestió de la casa. Moltes gràcies i molt bona tarda. Bé, moltes gràcies. Gràcies, president, per l'alabança pública. També moltes gràcies a PIMEC per cedir-nos aquest espai i per confiar en aquest projecte des del primer dia quan vam venir aquí a PIMEC i us vam proposar que crèiem que s'havia de crear un espai on col·laboressin, on parlessin i on es trobessin el món públic i el món privat i vau apostar des del primer moment, que no és sempre comú que una entitat t'obri les portes, t'ho faci tot tan fàcil i et possibiliti crear un cicle de xerrades com el que nosaltres creem i com el que creem conjuntament amb vosaltres. 3 coses. La primera, el Deniu Barcelona Post, per a aquells que no es coneixeu, és un magazín de bones notícies de Barcelona, de periodisme en positiu, que és el que nosaltres volem posar de relleu i volem defensar i anem defensant a tot arreu on anem, que és que es pot explicar les notícies des d'un punt de vista constructiu i des d'un punt de vista que puguis sumar i puguis ajuntar comunitats. I això és el que fem i és el que defensem dia a dia, perquè n'estem una mica farts del periodisme destructiu o d'aquelles notícies que només són de curt regat. Per tant, primera cosa a dir-vos i a portar-vos. Segona cosa, per nosaltres avui és un dia important perquè quan vam iniciar aquest projecte del Deniu Barcelona Post, el que volíem fer era no només crear comunitat, sinó ser comunitat també. És a dir, que nosaltres fóssim motors generadors de coses que passessin. Ara, cada mes, veig algunes cares aquí conegudes, cada primer dilluns de mes muntem un acte a Casa Seat, a Moments Estel·lars de Barcelona, ja fa 4 anys que ho fem. Fem cada mes i mig, uns actes que es diuen True Leaders conjuntament amb Iguai, i sempre que passen coses a nivell de la ciutat hi posem la pota i hi som. Ho vam fer amb la Copa Amèrica i ho farem l'any que ve amb la capital mundial de l'arquitectura. Creem espais de trobada on es poden trobar la nostra comunitat i fer que passin coses, que és una de les nostres obsessions com a magazín
fer que es trobin la gent i fer que les coses passin i aconseguir que les coses s'acabin succeint, anar a dir passin, però passin i passin, succeint. Per tant, volem fer això i crec que aquest esdeveniment i aquest punt de trobada és un dels nostres fars i és un dels nostres objectius com a magazine. I finalment, per què fem això? És a dir, per què vam muntar aquest esdeveniment d'una trobada del món públic i el món privat? Perquè al final el país que tenim s'ha creat gràcies a la col·laboració entre el sector públic i el sector privat. I molt sovint sembla que ho oblidem. És a dir, nosaltres que constantment muntem xerrades, fem entrevistes i veiem com s'ha construït el nostre país, tenim exemples a patades que expliquen el nostre model d'èxit com a país. Des de múltiples sectors, des del sector cultural, al Liceu i al Palau de la Música, però també des del sector empresarial. Fira Barcelona, sense anar més lluny, és un dels referents de la col·laboració público-privada. I al país, Catalunya i a Barcelona en concret, ens ha anat bé quan el sector públic i el sector privat han col·laborat. Per tant, el Deniu Barcelona Post vol estar aquí i vol ajudar que això passi i que aquest discurs no s'acabi oblidant. I finalment, agrair sobretot a PIMEC les facilitats, però també agrair un seguit de col·laboradors que veieu que estan aquí en petits logos, perquè quan vam dir que volíem crear aquest punt de trobada s'hi van sumar des del primer moment la Generalitat de Catalunya, Llorente i Cuenca, el Port de Barcelona, que sumen totes les iniciatives que fem amb els ulls tancats. Per tant, moltes gràcies. A Mass Media Group, que és el nostre grup de comunicació, a Banc Inter i també a l'AMB. Per tant, moltes gràcies per treure'm aquest format. Avui comencem en el primer debat, que és el de l'habitatge, però continuem en el següent debat, que serà sobre finançament, i acabarem l'any amb un tercer debat /diàleg, que serà sobre el model energètic. Per tant, us convido que aneu seguint el Deniu Barcelona Post diàriament, que us subscriviu al nostre newsletter perquè anireu veient totes les activitats que fem, que muntem, i per tant no només us convido que vingueu als actes, sinó que a més ens llegiu i participeu d'aquesta comunitat. Moltes gràcies. Ara sí, iniciem aquest Eixample Talks sobre l'habitatge, justament avui que a la Fira de Barcelona s'està celebrant el The District. Avui és el primer dia. El The District, pels qui no ho sabeu, és el congrés on es reuneixen especialistes i professionals del capital immobiliari, de la inversió. Aquest any, per sort, no hi ha hagut protestes a l'entrada que hagin embrutat, mai millor dit, al congrés, però altres anys sí. I malauradament té sentit que hi hagués protestes perquè el sector immobiliari és protagonista d'una crisi que estem vivint, que és la de l'habitatge. Ja ho deia, Antoni Cañete, poca oferta, molta demanda i al final uns preus que es disparen molt per sobre del que ho fan les rendes familiars. Això dificulta l'accés a l'habitatge i no només l'accés, el mantenir-se en el mateix habitatge, el mantenir-se en un barri o en una ciutat. Parlem, per exemple, una xifra, prometo no marejar amb les xifres, però parlem que de mitjana les famílies que viuen de lloguer a l'àrea metropolitana de Barcelona estan destinant el 40% dels seus ingressos en despesa de l'habitatge, de lloguer. Això de mitjana actualment, quan en principi tota la vida s'ha dit que l'ideal és que aquesta proporció no superi el 30%. Podríem parlar de les causes, podríem parlar que estem a la cua d'Europa en habitatge públic, que l'oferta de pisos en lloguer ha desaparegut gairebé dels portals immobiliaris. Podríem parlar de polítiques que han demonitzat el propietari i que, per tant, el propietari, buscant majors rendibilitats o defugint de l'habitatge tradicional, traspassa el seu habitatge cap a habitatge flexible. Podríem parlar del lloguer d'habitacions, del co-living. Podríem parlar de la Catalunya fa poc dels 6 milions, ara mateix dels 8 milions, i d'aquí poquet, no sé quan, serà la Catalunya dels 10 milions. I tots aquests milions d'habitants necessiten habitatge. A més, en els habitatges avui dia cada vegada hi viu menys gent. Per tant, tenim un repte per davant. Podríem estar-nos amb les causes, sí, però crec que ja fa temps que parlem tots de les causes, la societat, l'economia, els mitjans de comunicació, i avui, que ajuntem el món públic i el privat, és moment
de parlar de solucions, d'analitzar les solucions que s'han posat sobre la taula, veurem, no? És a dir, ha servit que es destini el 30% de l'obra nova a Barcelona a habitatge protegit? Parlem-ho. Com està el pla de l'habitatge? Doncs veurem com està ara mateix i veiem que, bé, obrim la finestra, tant d'un costat com de l'altre, i el que espero sobretot és ja deixar les causes a un costat i anar a solucions i que d'aquesta conversa en transcendeixin altres i tant de bo propostes que algun dia arribin a fer-se realitat. Dit això, anem a començar el debat. Moltes gràcies a tots quatre perquè a més comptem avui amb ponents de primer nivell. Tenim el Jaume Forn, subdirector general d'Habitatge Protegit i Sòl Residencial Associat de l'Agència d'Habitatge de Catalunya, a la Blanca Noguera, cap de Servei d'Habitatge i Innovació de l'IMSOL. L'IMSOL és l'Institut Metropolità de Promoció de Sòl i Gestió Patrimonial de l'Àrea Metropolitana de Barcelona. El Carles Sala, director del Col·legi d'APIs i membre del grup de treball d'habitatge de PIMEC. I el Xavier Güell, director de CBRE Barcelona. CBRE és un dels gestors d'inversions immobiliàries més importants del món. Podeu pujar, si voleu. Abans ens farem la fotografia de grup, que no ens l'hem pogut fer, que m'he oblidat que la féssim abans, si us sembla. La fem un moment. Vosaltres dos també? Sí. Sí, és la típica cosa protocolària ara, però intentem ser ràpids. Disculpeu. Sí. Ahir amb el govern, no? Sí. Molt bé. Sí, col·loca'ns, Georgina, com tu consideris, Sí? Estem bé? Mira, espera, per no ser dones i homes, vaig a posar-me amb tot el morro aquí al mig. Vale. Sí. Ho has de fer i reivindicar, a més a més. Doncs la dona al mig i la jove, Puntua doble, això. Sí? Molt bé. Doncs ara sí, seiem. Gràcies. Sota la foto, cadascú sota la foto. Com considereu, com considereu. Ens hem tornat a posar dones i homes, però està bé. No passa res. Sí, fantàstic. Molt bé. Doncs parlàvem de les solucions que s'han posat sobre la taula per part del món públic, és a dir, de les administracions, conscients que hi ha un problema. Ara mateix, per exemple, a Catalunya s'està desenvolupant el Pla de l'Habitatge, el Pla 50.000, on la Generalitat promet o vol construir fins a 50.000 habitatges abans del 2030. Jaume, m'agradaria saber en quin punt es troba ara mateix el Pla 50.000. Molt bé, amb molt de gust. Gràcies. Gràcies a tothom per aquesta convocatòria. Crec que és molt oportú justament parlar d'aquest apropament sector públic, sector privat, sense el qual no tirarem endavant res del que estem dient. Ara ho comentaré. Però, efectivament, me'n donen 5 minuts. Sí. Sé que, a més, explicar el pla... En tot serem ràpids, però el pla té el seu què, per tant... No estaré gaire més perquè no vull pas monopolitzar la sessió, però sí almenys 4 idees principals. Jo crec que la primera és, encara que les dades es coneixen, però tenim aprovat el Pla Territorial Sectorial d'Habitatge que en realitat el que ens està dient és que calen 13.000 habitatges per polítiques socials cada any, i partim d'una situació en la que realment la producció d'habitatge protegit ha estat en els últims anys al voltant de 3.000 i escaig, i alguns anys menys, quan ens anem acostant als anys de la crisi, molt menys, d'habitatge protegit a l'any. Per tant, estem parlant de triplicar, d'unes necessitats de triplicar o multiplicar per 4 el que s'ha vingut fent en quant a habitatge protegit i especialment construir habitatge protegit de lloguer. Això ho dic no per donar dades, sinó perquè ens donem compte que realment el que cal és un salt d'escala importantíssim amb la promoció d'habitatge protegit, que és de les poques coses que es poden fer útils per sortir de la situació actual. Hi ha altres instruments, evidentment, però sempre parlem d'instruments més conjunturals, altres més estructurals. De conjunturals en podem trobar i tenir, però l'estructural, o un dels estructurals, és aquest, i aquest és fonamental. I ens cal un salt d'escala importantíssim. Clar, aquest salt d'escala no el farem sense la col·laboració públic-privada. No el farem, no ho aconseguirem fer.
Fins ara el sistema de promoció d'habitatge protegit i especialment de lloguer és un sistema que ha descansat fonamentalment amb els promotors socials. És un sector que evidentment hem de mantenir i potenciar, de fet es vol fer i s'ha fet, però a més ens és urgentíssim buscar nous actors, que surtin nous actors, noves entitats que estiguin disposades a construir habitatge protegit, perquè és que es necessiten totes les mans i moltes més de les que tenim. Si per fer aquest salt d'escala fem el que hem fet, tindrem els mateixos resultats. Si volem un canvi, haurem de canviar les coses. I una de les coses és també buscar nous actors perquè s'apuntin en això. Una altra reflexió és que per construir habitatges cal dues coses. O sigui, cal Sol? Cal sol, però després cal el vol. Això és important el que vaig a dir, perquè evidentment, i això és evident, tothom sap que si no tenim solars no fem pisos, però és que si no tenim un sistema de fer els pisos no serveix de res tenir solars. Són dues coses que retroalimenten. I fins ara no en teníem ni una ni l'altra. En algun moment no hem tingut ni una ni l'altra. Necessitem les dues coses. Si no sabem com promoure, si no tenim un sistema estable d'ajuts per promoure habitatge de lloguer, és igual que tinguem sol que no es faran els pisos. Per tant, són dues coses que són necessàries les dues i es retroalimenten. I a més, jo penso també que si disposem d'un sistema eficient de fer habitatges en el futur, també el sol s'activarà més, perquè les dues coses són vasos comunicants. I una depèn de l'altra i l'altra depèn d'una. Aquesta és l'altra idea que volia jo comentar. Aleshores, bàsicament aquest canvi, aquest salt d'escala o aquest canvi en el pla, aquest 50.000, jo diria que descansa sobre tres qüestions. La primera ja he comentat, o sigui, es tractava de crear un sistema estable d'ajuts per promoure lloguer, bàsicament lloguer, també altres fórmules, però bàsicament lloguer, un sistema estable que doni seguretat, sobretot. O sigui, un sistema que tots els promotors, tots els agents, privats o públics, sàpiguen, coneguin quin és i sàpiguen que el que és avui serà el mateix que serà d'aquí un any o que serà el mateix que serà d'aquí 3 anys, amb poques variacions, que l'haurem d'adaptar, òbviament. Els ajuts s'hauran d'adaptar als costos, a l'evolució dels costos de construcció, els haurem de seguir aconseguint que siguin rendibles, però que el sistema bàsic és aquell, que saben quin és, que poden agafar un solar, preveure'l, saber que tindran aquest suport i que no estaran pendents d'una convocatòria d'ajuts que potser un any es produeix perquè hi ha pressupost i l'any següent no, perquè no n'hi ha. És a dir, hem de tenir un sistema conegut i estable de promoure i que doni seguretat en els diferents agents. Aquest és un tema fonamental. Llavors, hem modificat el sistema d'ajuts, que aquest és el primer punt, i hem modificat el sistema de convocatòries, que és molt important, que és un tema formal, però no és tan formal, perquè és necessari, com deia, que tothom que en el moment que tingui les condicions per tirar endavant una promoció pugui presentar-ho, obtingui els ajuts reconeguts i pugui tirar endavant. I no perdi 2 anys esperant una convocatòria o potser no sàpiga quan serà la següent i no sap què fer. Si fer aquella inversió, no fer-la, si comprar aquell solar o no comprar-lo, això no pot ser. Per tant, hem modificat també el sistema de convocatòries. La idea és que sempre hi hagi una convocatòria oberta, ara la tenim, per presentar la teva promoció i obtenir els ajuts. Aquesta és una idea fonamental. I després, un tercer punt, és el de una dificultat, jo diria que tenim a Catalunya, que potser en altres llocs no tenen, que nosaltres, el sòl bàsicament és municipal. A Madrid han fet el Pla Viver perquè el sòl el tenia la comunitat autònoma. Nosaltres no, el sòl és bàsicament municipal. I a més és molt dispers, i a més és de peces molt petites, o petites. Ara en la reserva de solars, que hem agafat tot el que hi ha, ens dona el que ens dona, peces de... Que la reserva de solars ha sigut un èxit, això sí. Bueno, ha sigut una convocatòria, hem dit, escolta, ajuntaments, el sòl que tingueu a punt per fer pisos, digueu-nos quin és, i ens l'han portat, perquè sobre aquest és sobre el primer que preveiem aquests ajuts. És el primer, després, evidentment, s'ha de fer molt més per activar més sòl, però aquest ja el tenim, i ens han portat el que ens han portat, que és molt dispers, que és de peces petites. Per exemple, una dada que puc donar perfectament és que dels 670 solars hi ha 200 que tenen menys de 20 habitatges. 200 dels 670.
perquè us feu una idea de quin és el... Però això és el que tenim. Sí, quan et preguntava com en quin moment està el pla de l'habitatge, no era doncs això, no? Com quants solars s'han afegit a aquesta reserva i quants tenen ja un promotor? Sí, ara ho comentaré, però deixa'm acabar de... Després comento això. Aleshores, com deia, això és el que tenim a Catalunya, sols municipals, fonamentalment. Llavors jo crec que un altre repte que teníem era intentar centralitzar, agrupar una mica això. Perquè tenim una situació en què cada ajuntament fa un concurs, treu un plec a la seva manera, el promotor ha d'agafar aquell plec, que és diferent de l'altre, i no s'aclareix. Nosaltres, un dels objectius és intentar agafar tot això, juntar-ho, i des de la Generalitat fer un plec únic, que ens el creiem, que generi confiança, que serveixi. Aquest és l'altre objectiu, agrupar una mica aquesta dispersió, fer lots, perquè potser una promoció de 40 habitatges és petita, però 5 de 40 formen un paquet que pot ser més atractiu. Aquest és l'altre objectiu. I per això, i enllaço amb el que tu deies, és a dir, en la reserva de solar es preguntava, o es donava l'opció en els ajuntaments de dir, escolta, vostè què vol fer amb aquest solar? El vol adjudicar per si mateix, a través d'un concurs o a través d'un promotor social, o vol encarregar a la Generalitat aquest concurs? Més o menys la meitat han optat per la primera i la meitat han optat per la segona. I dins dels de la segona hi ha aquests tan petits. Però bé, ja tenim una certa massa crítica. Després ara el que estem fent, evidentment, perquè aquests solars n'hi ha molts que encara tenen dificultats per tirar endavant, alguna obra d'urbanització pendent, i això ho estem destriant. Però bé, en qualsevol cas sí que podrem començar a fer aquest primer concurs que per nosaltres és molt important, aquest amb lots, on fem una crida a nous actors i a nous agents que puguin participar-hi i que per nosaltres pot ser, o tenim aquesta idea que sigui l'inici d'una nova dinàmica de la col·laboració públic-privada. Llavors, dit això, molt breument, els ajuts, com els hem transformat? D'una manera relativament senzilla de dir, una mica més difícil de fer. És a dir, fins ara teníem uns ajuts que es donaven de cop en el moment de la construcció d'un habitatge i ja està. Llavors dèiem, vostè ha d'aplicar un lloguer per sota del mercat i dèiem quin és l'import i ja està, ja estava el tema. Aquest sistema ens provocava dificultats pressupostàries, com deia abans. Ara ho hem canviat per un sistema que jo li podria anomenar de copagament del lloguer. O sigui, nosaltres hem determinat quin és el lloguer mínim que ha de cobrar un promotor arreu de Catalunya perquè li surti mínimament els números. Hem arribat a la conclusió que és 10,6 euros metre útil, després hi ha uns altres ajuts, però aquest lloguer el cobrarà igual a Mollerussa que a Barcelona que a Balaguer, perquè els costos són semblants a Mollerussa, a Barcelona i a Balaguer. Els costos de construcció. Els costos de construcció. I per tant, aquest lloguer no té sentit que sigui diferent. Aleshores, fins ara teníem un sistema amb mòduls que, si estàvem fora de la zona A, que era el que tenia un mòdul car, no sortia res, perquè amb un mòdul o un preu de lloguer de 8 euros no surt res, amb un de 6 no surt res, i teníem això. Doncs hem unificat tots els mòduls en una única zona, per tant ara tenim una única zona, però després hem diferenciat un concepte que és molt important aquí, que és una cosa és el lloguer que cobra el promotor i una altra és el lloguer que ha de pagar la persona. Llavors hem dividit Catalunya en 4 àmbits i hem fixat un lloguer, que és el que pagaran les persones llogateres per cada àmbit, de tal manera que aquest lloguer sempre estigui com a mínim un 20% per sota del mercat, per tant sempre sigui assequible. Això ens dona que en un indret aquest lloguer pot ser 10 euros, però en un altre és 6. I aquest diferencial de 6 a 10 la Generalitat el subvenciona durant 28 anys amb un plurianual que ja ha estat aprovat, o sigui, ja tenim... La Generalitat ha aprovat, el govern ha aprovat un plurianual per 28 anys de 2.600 milions d'euros, que no és poca cosa, que és el que ens dona benzina per aquesta primera convocatòria de la reserva de solars perquè es puguin anar presentant les promocions. I aquesta és la idea bàsica. Això es complementa amb un altre ajut, que és una bonificació del tipus d'interès, de tal manera que els agents que es presentin en això puguin tenir un finançament a 30 anys tipus fixa al 2,1, perquè nosaltres posem un punt i mig de bonificació de tipus d'interès amb possibilitat d'agafar préstecs ICF, és a dir, ICF està activat per finançar aquestes operacions,
però si no s'utilitza ICF, si s'utilitza qualsevol altre canal de finançament, o fons propis o el que sigui, es manté aquesta subvenció perquè forma part de la rendibilitat de l'operació. Aleshores, a veure, aquests dos paràmetres són els que ara hem fixat. Creiem que poden sortir, que poden donar rendibilitat a les operacions, però el nostre objectiu també és en el moment que detectem que hi ha alguna cosa que altera aquesta rendibilitat perquè han pujat els costos, perquè el finançament ha pujat. Això tenim eines per adaptar-ho immediatament. I per tant, aquesta és la idea fonamental del canvi en el sistema d'ajuts. Volia preguntar-li a la Blanca, potser també si volia aterrar-ho a l'àrea metropolitana. El que passa és que veig el Xavier i el Carles que van apuntant i van assentint i no sé si ja preguntar-vos a vosaltres. Sisplau. Sí, podeu, o volies explicar més al detall? L'últim era comentar-vos això a la reserva, ja hem comentat abans, els solars que s'han presentat, que han estat aquests 670, però dividits en aquests dos grups, els que ho fan per si mateixos. De fet, els que ho fan per si mateixos, ja en aquest moment, des que nosaltres tenim publicada la convocatòria, poden demanar els ajuts, està oberta la porta. I llavors els altres, els que ens ho han encomanat a nosaltres, estem preparant aquest primer concurs amb els primers solars que es poden treure, amb idea, això ja us dic, en principi estaríem pensant en paquets de 400-500 habitatges, aquesta seria una mica la idea, per intentar també que puguin haver-hi operadors que amb el volum puguin trobar-ho més atractiu, encara que aquests 400-500 estiguin composats no de dues promocions de 200, sinó d'unes quantes de 40. Però això és el que tenim i és el producte en què hem de jugar aquí a Catalunya. Blanca, voldries dir com es tradueix això a l'àrea metropolitana? A veure, nosaltres a l'àrea metropolitana, ja ho has comentat, però ara mateix els ajuntaments van inscriure els sols i després es van crear unes taules de treball i nosaltres ens ocupem estem analitzant tots els sols de l'àrea metropolitana excepte Barcelona. Llavors, en aquest sentit, nosaltres estaríem parlant d'uns 100 solars distribuïts en 31 municipis, a l'àrea metropolitana som 35 municipis més Barcelona, i això correspondria a uns 5.000 habitatges. I com anàvem dient, en principi hi ha aquests paquets dels sols que sí que tenen promotor i sí que es coneix, els que sí que tenen promotor però no es coneix, i després hi ha els que no i no, i en aquests ja distribuïm els que són més grans de 20 habitatges o més petits de 20 habitatges. I són els que en principi es donaran, després es farà un concurs i segurament els més grans de 20 habitatges o els que tinguin més habitatges seran individualment i la resta es faran per paquets. I aquest treball és un treball difícil perquè passen coses, perquè hi ha instal·lacions, perquè falta urbanitzar, perquè hi ha temes de planejament i llavors els meus companys estan en aquest treball. O sigui, hi ha molts ajuntaments en joc, no? Com us sona, Carles, com l'altre dia comentàvem el pla de l'habitatge, com ho percebeu des del Col·legi d'Apis? Bé, a veure, més que des del col·legi estrictament, també com a coneixedor de polítiques públiques, nosaltres el pla 50.000, tal com s'ha dissenyat, tal com s'ha pensat, el beneïm absolutament. Crec que és impecable. O sigui, sobre el paper tot el que s'ha dissenyat és impecable, ha d'anar bé sí o sí. I ha d'anar bé sí o sí, en primer lloc, perquè, i no són xifres meves, estem en una situació de xoc de demanda, estem en una situació en què acabarem l'any 2025 a Catalunya amb un dèficit, segons diferents economistes que han fet un molt bon informe pel Banc d'Espanya, de 125.000 habitatges. Estem en una situació que la col·laboració público-privada és absolutament indispensable. Jo sempre poso d'exemple quan algú pensava però tot això ho fareu els públics, tot això ho fareu els públics. Escolta, mirem les xifres de l'Incasòl, que és el braç armat de promotor públic de la Generalitat. Des del 82, que va néixer fins a l'actualitat, ha fet 35.000 habitatges, la gran majoria en compra-venda. Per tant, no podem pensar que en 5 anys es faran 50.000 habitatges i això ho faran les promotores públiques. Per tant, la col·laboració pública-privada és absolutament indispensable. Sorprès també perquè això que des del meu punt de vista ha estat tan ben dissenyat i que crec que s'ha après molt
d'una cosa que no només passava a Catalunya, sinó que ha passat a la resta de l'estat espanyol, que és el tema dels fons Next Generation, que ja vas veure que els ajuntaments s'estaven abocant a posar solars per poder fer tipus de promocions d'habitatge assequible. Doncs sí que m'ha sorprès que aquest model que s'ha iniciat aquí, que jo crec que està rebent molt bones crítiques, no hagin fet allò que es diu un copy-paste, un copiar i pegar a lo que és el Plan Vivienda estatal, perquè, bé, jo crec que aquí la gran problemàtica que s'ha trobat molt promotor és que en aquesta aposta, jo diria, a vegades exacerbada o exagerada per l'habitatge de lloguer assequible, qui ha desaparegut bàsicament és la banca comercial. Després de la crisi immobiliària o financera immobiliària, la fórmula de repartir el risc, un cop has fet una promoció de compra-venda entre els diferents adquirents, subrogar-se en les hipoteques, això ja havia canviat absolutament i ningú de la banca comercial vol assumir riscos que es queden en mans d'un promotor o d'un gestor i tothom està buscant fons d'inversió. Per tant, la pota finançament era una pota també fonamental, que per mi no està del tot ben treballada, pel que em sembla, perquè està en tràmit d'audiència i encara s'ha de veure a nivell estatal. I bé, esperar sobretot a Catalunya que hi hagi confiança en l'administració. Independentment del signe polític, jo percebo que en aquest moment, si es pot fer alguna cosa fora de Catalunya, en aquest moment es prefereix que no fer-la a Catalunya. Dic a vegades, i sense voler tindre una pota pessimista, que aquest és el 5è govern arrossegat des del punt de vista legislatiu, no des del punt de vista de l'executiu, per una sèrie de propostes que jo crec que ens allunyen a tots del consens. I el consens és més necessari que mai. Amb això l'habitatge s'hauria d'allunyar de la ideologia. Una necessitat tan evident com la que hi ha necessita de buscar, jo dic sovint, el mínim comú múltiple, i a vegades veus que hi ha persones que estan més interessades en buscar el màxim comú divisor. I per tant, sap greu, però aquesta confiança crec que és bàsica. I si em permets un exemple, l'altre dia parlàvem amb un inversor que ens estava preguntant una norma que està en tràmit en aquest moment al Parlament de Catalunya, que diu com pot ser que si l'administració fa una resolució, en aquest cas de la durada determinada d'una protecció oficial, com pot ser que quan arribi el termini canviïn la llei i allarguin aquesta protecció oficial. Clar, et quedes sense paraules. Jo sé que des de l'administració, des dels màxims responsables, estan posant allò tot l'esforç en dir, escolta'm, això ho complirem aquests 28 anys, això serà així, el mòdul s'incrementarà via IPC, això no canviarà, però després el legislador fa coses i treu unes propostes i posa unes propostes damunt de la taula que fora d'aquí, especialment, que no són potser tan mediterranis, esgarrifen. A mi m'esgarrifen, imagina't a gent d'Alemanya, que era en concret el tema que estàvem, o els inversors que estàvem parlant, i un grup inversor capaç de fer els 50.000. Però els 50.000 es faran i es necessiten molts més perquè, ho dèieu a la presentació, per cert, felicitats per la sessió a DNIU i a PIMEC per l'organització, doncs aquest dèficit de 125.000, les xifres que ens diu el PTCH, 2044, 275.000 habitatges, i no habitatges de qualsevol tipologia, habitatges assequibles, que la gent pugui pagar i que no li suposi un sobreendeutament, un sobreesforç mensual. Xavier, no sé si vulguis donar també el teu punt de vista del pla de l'habitatge. Sí, Helena. A mi m'agradaria començar la meva intervenció fent-nos tots una pregunta. Què ens ha portat al punt on ens trobem ara? Què ens ha portat a tenir aquest dèficit estructural de 125.000 vivendes i creixent? I què ens ha portat a que el problema de l'habitatge sigui la principal preocupació de lluny dels catalans i catalanes? Crec que hem de començar per aquí. La meva opinió, i d'uns quants, és que s'ha legislat d'esquenes al sector privat.
I això vol dir legislar d'esquenes al principal motor econòmic d'aquest país. Per això tenim el problema que tenim sota el meu punt de vista. I aquí és on hem de començar a trobar la solució. És una opinió meva, però hi ha moltes dades que ho poden raspallar això. Per exemple, 30% d'UVPO en el centre de Barcelona. Quan vivenda d'UVPO d'habitatge s'ha aconseguit construir des del 2018? 144 vivendes. I se'n pensaven que ens en farien 1.700. Algo ha fallat. No perquè ho diguem nosaltres, perquè les xifres canten. I no hi havia ningú del sector privat que digués que recolzés aquella normativa prèviament, no? Ningú ens va preguntar. Vale. Ningú ens va preguntar. Però no només és això. Ara tenim, per exemple, 22@, que també m'agradarà parlar-ne després amb més detall. Es va fer l'any 2022, es va aprovar definitivament una modificació general de Pla General per anem a introduir vivenda al 22@, que ara en parlarem. Bé, de 25 àmbits que es van detectar, definir i modificar, després de 3 anys, quantes vivendes s'han fet? 0. Però no és un dir, és que és 0. També tenim, per exemple, la limitació de rendes, que és una cosa que semblava que podia ser molt útil. Sabem que probablement d'aquí 5 o 6 anys no quedarà ninguna renda mitja a Barcelona que pugui viure. Serà una ciutat per rentes altes i molt altes. Per què? Perquè si tu poses un habitatge en lloguer i tens 85 sol·licituds, quina agafaràs? La que pugui pagar de manera més holgada la renda. Per tant, seran rendes altes les que viuran aquí i quedaran expulsats les rendes baixes, però ho estem veient. Per tant, crec que hem arribat aquí perquè s'ha de legislar d'esquenes al sector privat. El sector privat, jo sempre dic que és com l'aigua, és una força incommensurable que si li talles el camí, troba un altre camí. I si totalment el col·lapses, desapareix per aparèixer en un altre lloc. El sector privat jo crec que té l'obligació moral d'ajudar a solucionar els problemes públics, però no se'l pot obligar, se'l té que acompanyar. I una manera d'acompanyar-lo és sentar-lo al costat i dir-li com ho fem per solucionar això plegats. Jo sí que us puc dir, perquè jo visc des de sempre a l'àmbit privat, que hi ha milers de milions, no cents, milers de milions allà fora esperant entrar per ajudar a solucionar el problema de l'habitatge. L'únic que tenim que fer és posar la pista d'aterratge, perquè ells ja vendran. Llavors, aquí portem alguna solució. Jo podré expressar alguna solució. El que he sentit del company ja m'agrada la música, perquè fixeu-vos que està dient coses que van alineades una mica més amb el sector privat, que podria inclús afegir alguna cosa jo per ajudar, però si no ho fem de la mà, d'aquí 5 anys tornarem a reunir-nos i en comptes de 125.000, el dèficit serà de 135.000 o de 140.000. I això també ho comentaves tu, Carles, no és un tema que tinguem mals tècnics. Tenim molt bons tècnics a Barcelona en matèria d'urbanisme. És una voluntat purament política. Doncs ens posem a treballar junts o no? Aquesta és la pregunta que tots plegats ens tenim que fer. Digues, Carles. Si em permets, ja aprofitant una mica una de les qüestions que ha dit el Xavier. Si parlem de Barcelona, però jo crec que el problema no és de Barcelona, és de Catalunya, i Barcelona viu un problema metropolità com viu molts àmbits metropolitans d'arreu del món en aquest moment, que són autèntics motors econòmics i la gent vol anar a viure allà on estan aquests motors econòmics, i aquesta és una tendència que tan sols es va aturar i es va revertir durant la pandèmia, perquè tothom va anar a àmbits menys densificats per poder respirar tranquil·lament, però que ràpidament va acabar la pandèmia, tothom va tornar. Però si parlem de Barcelona, clar, mirem enrere i mirem la Barcelona del Cerdà o mirem la Barcelona olímpica, la Barcelona que il·lusionava també a tothom, es va vestir tot a través de consensos. I en aquest cas, ell que parlava Xavier, tu que parlaves ara, per exemple, del 30%, hi ha una proposta damunt de la taula, o dins del calaix, més que damunt de la taula de l'alcalde des del 28 de desembre de 2023, que és que tot el sector professional vam cedir, al mínim com un múltiple que deia abans, vam cedir de dir, bueno, aquest és el mínim que acceptaríem tots per desbloquejar el que està passant amb el 30%. Hi va haver un consens dels professionals, dels coneixedors de les polítiques públiques d'habitatge, en aquest cas que coordinava la Carme, la senyora Carme Trilla. I aquest consens s'ha quedat dins d'un calaix perquè no
s'ha sapigut traspassar aquest consens de l'àmbit professional a l'àmbit polític. D'acord? I per tant, aquesta és una qüestió que a mi em preocupa especialment, perquè si hi ha consens en l'àmbit professional i que amb rigor es demostra, i amb dades, l'evidència científica demostra que no està funcionant les coses, doncs mirem a veure què és el que es pot fer per canviar-ho. I amb el tema de la contenció de rendes és allò de dir no aprenem ben bé de la història, no aprenem ben bé de la història. El que explicava el senyor Jaume Forn, el Jaume, claríssimament la inelasticitat d'entre que ells estan portant a terme tot aquest projecte i que això estigui en el carrer i la gent pugui anar a rebre claus, clar, passaran tot un plegat d'anys. Per tant, en el curt, en el mig, i m'atreviria a dir, pel ritme demogràfic que portem, i no per un tema de natalitat, sinó per moviments migratoris que necessitem, doncs a curt, mig i llarg termini tindrem un dèficit estructural d'habitatge. I aquest dèficit estructural d'habitatge, com resulta que també estem a la cua no només de l'habitatge públic que tenim, sinó també dels pressupostos que hi dediquem, en general, doncs tan sols el pot proporcionar el privat. I el privat, a vegades, no és qüestió de benefici, és qüestió de risc. I si té la sensació que li pot caure una multa o una sanció de 90.000 euros, doncs defugeix del risc. I els nostres agents immobiliaris, en aquell moment, el que més escolten de persones que venen a portar l'habitatge que han heredat o un habitatge que tenien i que s'ha acabat un contracte de lloguers, no volem problemes. Aquesta és la frase més escoltada, no volem problemes. I aquí jo crec que estem en una dinàmica que ens porta, i espero equivocar-me, a un cert col·lapse de mercat, perquè ja voldríem en molts casos que fossin 85 els que es posen a la cua. Tenim aquí operadors de mercat que s'han oblidat ja de posar habitatges al portal immobiliari que us pugueu ara imaginar. S'han oblidat, ja no cal. Si és que és igual. Si és que hi ha gent, i permeteu-me l'expressió, implorant, escolta, jo que et conec quan tinguis un habitatge, et prometo, i estan disposats a saltar-se la llei i posar totes les garanties del primer any si fa falta. No, escolta, aquest és un problema immediat que tenim i que, doncs, el pressupost, jo crec que amb altres prioritats que darrerament sembla ser que hi ha un acord, pressupost en habitatge seguirà sense havent-hi el suficient que es precisa. El Plan Vivienda Estatal han anunciat 100.000 milions d'euros. Sembla ser que aquests 100.000 milions d'euros és per 5 anys i ja compten, a més, dins d'aquests 100.000 milions d'euros el 40% que han de posar les comunitats autònomes, perquè ens entenguem, i clar, és que estem anys llum del que es necessita. Les polítiques públiques d'habitatge són polítiques cares, són polítiques que necessiten de molts recursos si volem que l'habitatge que es faci és assequible. I si acaba sent una prioritat tan o més important que la salut o l'educació, hi hem de posar els recursos, no hi hem de posar lleis. Lleis amb zero diners, i estic parlant ara de la 12-2023, de l'estatal, lleis sense diners, doncs no funcionen. Jaume. Sí, jo dos comentaris del que s'està dient. És a dir, jo puc entendre aquesta desconfiança del sector privat, puc entendre els motius, a més ens ho repetiu contínuament i en totes les jornades, trobades i oportunitats ho sentim, no? Però jo que això algun dia canviarà, Jo que vinc a parlar de mi libro, és a dir, quan parlem del Pla 50.000 parlem d'un contracte. És a dir, les condicions estaran en un contracte. I el contracte ho dirà tot això, el de l'IPC, que no és l'índex aquest de la llei 13, dirà l'IPC, hi haurà totes les condicions, per tant, l'objectiu és que el privat sàpiga tot el que li passarà durant els propers 75 anys. A més, jo diria que ho sabrà més inclús que amb l'habitatge lliure, perquè tindrà uns paràmetres contractuals segurs que faran que això sigui diferent. Per tant, aquí, jo entenc tot això que comenteu i tal, però la promoció hauria de ser un microcosmos que es regeixi pel seu contracte i que doni seguretat a través del contracte, que no els pot canviar així com així. La segona cosa que jo volia dir respecte a les causes que apuntàveu, home, jo crec que em falta una. És a dir, jo he estat director de l'Agència de l'Habitatge uns quants anys i he pogut veure amb els meus propis ulls què ha passat en els últims 15 anys.
I una de les coses que va passar fa 15 anys és que hi va haver una punxada de bombolla immobiliària i va destrossar, arrasar completament tot el sector promoció i tot el sector de l'urbanisme. I això va durar uns quants anys. I part del que ens trobem ara també ve d'això. Jo diria que fonamentalment ve d'això, perquè van ser uns anys, els posteriors a la crisi, i no va començar a revifar això fins al 2015, a partir d'aquí, van ser uns anys de zero de res. I, com sabeu, l'urbanisme i els temes immobiliaris tenen una maduració llarga, no? I llavors uns quants anys de zero, després te'ls trobes. I que no són anys de zero per culpa de ningú, són anys de zero per culpa del que va succeir, de la crisi financera, de que no hi havia crèdit per cap promoció immobiliària, perquè tot això ho hem viscut i ho hem tingut. A veure, això forma part de la història i forma part també de la realitat actual. Això, si em permet, jo estic d'acord, totalment d'acord, que allò va causar una destrucció del teixit promotor de molts països, entre ells també el nostre. Però fa 10 anys això. Fa 10 anys això. I a partir del 2015 només s'ha legislat perquè el sector de la promoció segueixi apagat. Penseu, també vull aportar alguna dada, però només l'any passat, no a Madrid, a la resta d'Espanya, es van fer canvi d'ús de 400.000 metres quadrats, gairebé tots d'oficina a vivenda. Això aquí no podem fer-ho. I no perquè tinguem un urbanisme pitjor, de fet jo crec que el tenim millor que cap altre lloc. Tenim la clau 13E al centre de Barcelona que ens permet fer habitatge, però tenim el 30% de VPO que ens ho bloqueja. Per tant, estic d'acord, però fa 10 anys això, amb la qual cosa en 10 anys es poden fer moltes coses. I per trencar, no és cap dinàmica de retrets, però Blanca, l'altre dia comentaves, perquè també parlem de xifres, de volums, hem d'assolir tants milers d'habitatges cada any, però al final també des de l'administració no només es vetlla per arribar a certs volums, sinó també perquè aquests habitatges no donin l'esquena a la part humanista de l'habitatge de les nostres llars, és a dir, que tinguin consciència social, que tinguin fins i tot consciència sostenible. No sé com des de l'àrea d'innovació, des de l'IMSOL, també com ho esteu treballant això. A veure, des de l'àrea metropolitana en polítiques d'habitatge tenim diferents figures i una és l'IMSOL, a la que jo represento. I en l'IMSOL nosaltres creiem que des del públic el que hem de fer és hem de fer habitatge i hem de fer habitatge amb el privat i hem de fer el major nombre d'habitatge, però també hem de pensar sobre quin habitatge del futur volem. I en aquest sentit hem de ser capaços de pensar en sistemes d'innovació social, de com està vivint la societat ara, què necessita, temes de soledat, també temes de recursos econòmics. Amb pocs recursos econòmics, segurament si som capaços de pensar en espais compartits, doncs ens sortiran més habitatges viables. I també el tema de la sostenibilitat. I també una mica de fugir de la idea que jo penso que en això és el que vetllem les administracions públiques, que l'habitatge social ha de ser un habitatge de qualitat i per això vetllem, i ha de ser un habitatge que generi ciutat i que ajudi a travar el territori. I que sigui estèticament maco, no? Que sigui estèticament maco i després que sigui per les vulnerabilitats. O sigui, si algú té... Perdoneu, que sona frívol això d'estèticament maco, però és que després tenim aquestes promocions estil zebra, que estan contaminant l'estètica urbanística, i no parlo de l'habitatge protegit, però de totes les promocions que també taquen l'urbanisme. Sí, que hem de fer el màxim d'habitatge, però nosaltres com a administració pública hem de fer un habitatge amb un compromís amb la societat i amb el medi ambient. I aquest compromís també el demanem, o sigui, nosaltres fem habitatges passius per ciutadans actius. Per tant, nosaltres també els demanem que les persones que venen a viure a les nostres promocions s'involucrin en aquest repte. I per tant, nosaltres ara fem habitatges que són passius des del punt de vista mediambiental, amb materials sostenibles, bioclimàtics, amb espais compartits, i demanem que hi hagi un compromís i que ells s'alineïn amb aquesta línia. Per tant, nosaltres treballem per les persones més vulnerables, per les rendes més baixes, però intentant investigar noves fórmules perquè en comptes de fer... Nosaltres sempre diem que no fem promocions d'habitatge, sinó que fem equipaments habitacionals de lloguer, que vol dir que són per 5-7 anys,
rotacionals i per tota la ciutadania. Jo crec que aquesta és la diferència una mica amb el privat, o és aquí on nosaltres estem sempre... que l'IMSOL és la fórmula que tenim. Però heu rebut cap allà, M'encanta. Jo, bueno, amb el tema aquest que estàvem dient, jo sí que vull posar... Bueno, a veure, la sostenibilitat, evidentment, del nostre pla és que és un requisit perquè és que tot el que té finançament d'Europa i bona part del finançament del pla pot venir del BEI, és que ja té uns requeriments de sostenibilitat que estan per sobre dels estàndards del Codi Tècnic. Això, per tant, és una necessitat. Però l'altra cosa que jo crec que cal comentar és el tema de la industrialització, de la construcció, que jo crec que també és un requeriment indispensable, perquè si hem de fer aquest salt d'escala, si hem de produir molt més habitatge, sense aplicar aquest tipus de tècniques també serà complicat. Jo crec que aquí tenim un altre repte. A veure, jo que estic escoltant darrerament és que ja som capaços de construir industrialitzadament amb el mateix cost. Aquí tenim el gremi que diu que no, però jo crec que pel que em diu em sembla que sí, que sense indústria ja comencem a poder-ho fer, i hauríem de poder construir amb costos inclús inferiors amb aquestes tècniques industrialitzades, però a més ràpid, que és el que necessitem, habitatges més ràpidament. Jo crec que és l'altra pota de futur a explorar, però des d'allà. Us proposo una última ronda ràpida. Si la fem ràpida, donarà temps a fer torn de preguntes. Si no la fem ràpida, no passa res, les preguntes les podem fer després en el còctel, també, que potser amb una copeta de cava potser sigui millor fer segons quines preguntes. Ronda ràpida, amb una fórmula o proposta que conjugui col·laboració público-privada per resoldre el repte de l'habitatge. Podem començar per on vulgueu. Vinga, Carles. Començo jo, a veure si aconsegueixo ser breu. És evident que el tema de pal·liar, solucionar... Vinga, pal·liar, m'agrada. Fantàstic, sí, estic d'acord. De la mateixa manera que vosaltres no heu posat el problema de l'habitatge, heu posat el repte de l'habitatge, molt bé. Pal·liar la situació d'accés a un habitatge digne és un tema multifactorial, moltes petites coses, però aquestes petites coses s'ha de fer amb cirurgia fina, no amb destral. Cirurgia fina, bisturí, no destral. I a vegades, doncs, per exemple, dos exemples, dir que Santa Bàrbara és una àrea tensa és una broma de mal gust, per exemple. Perquè Santa Bàrbara potser ha portat algun solar d'aquests de 20 habitatges, però a Santa Bàrbara el lloguer mig està per sota dels 400 euros a l'habitatge. Vull dir, tenim una realitat molt dispersa i a mi em preocupa, no sabia la dada, em preocupa molt que hi hagi tants solars de 20 habitatges perquè, clar, en la Catalunya menys densa, més rural, si em permeteu l'expressió, acabarà sortint més a compte comprar que llogar, evidentment, és aquesta dualitat que encara està. Per tant, multifactorialitat i tractar quirúrgicament, no amb destral, certes qüestions. El tema del lloguer turístic hi podríem entrar a parlar-ne, però el 40% dels habitatges que tenen llicència turística són segones residències de persones i mai aniran a parar al lloguer habitual. A Barcelona estem des del 2014 amb 10.000 habitatges i no per això s'ha baixat el lloguer. Podríem parlar-ne un munt de matisos d'aquestes qüestions. Jo crec que, a banda que a curt i a mig termini s'ha de donar confiança a les persones físiques o jurídiques que poden posar habitatge de lloguer per resoldre o perquè no s'agreugi més la situació, perquè no anem cap a una situació de sobreocupació, d'infrahabitatge. Jo crec que cada vegada, els propers mesos i anys, parlarem molt de sobreocupació, perquè segons quines actuacions s'aprovin legislatives, és que hi ha gent que no té altra solució que viure en habitació i aquí tenim un problema. Jo crec que ens fa falta una infraestructura d'acollida temporal. I quan parlo d'acollida temporal no estic pensant només en els moviments migratoris, sinó de veure de quina manera en el 22 en diferents indrets metropolitans podem tenir una infraestructura en col·laboració público-privada que sí o sí les persones que hi visquin hi puguin estar en funció de la situació 6, 12, 18, 24 o 36 mesos com a molt, en funció de les situacions. Aquesta infraestructura en àmbits metropolitans jo crec que no en tenim, no està a disposició, està fora del control
de la tutela de l'administració que podria ajudar i és molt i molt necessària en els propers anys. Molt bé, I capital humà. Vale. Capital humà. Era breu. Tant de bo surtin els 50.000 habitatges, però jo crec que si demà el Jaume ens donés la bona notícia de que hi ha un munt d'operadors que volen entrar en aquests 21.000 habitatges en els 600 solars que es poden fer, jo crec que tenim un problema de capital humà. I hem de fer paral·lelament, abans ho deia el president Cañete, ara feies així, des del president del Gremi de la Construcció de Barcelona, compte, perquè hauríem de modificar aquelles coses que pugui ser possible recuperar persones joves que puguin fer pràctiques en les obres, que ara no es pot. Hem de recuperar legislació que pugui fer possible recuperar un teixit també de sector de capital humà que també, com va passar el 2008, els que s'hi dedicaven van quedar arrasats. Es van dedicar a una altra cosa i 17, 18, 20 anys després estan ja en un altre sector o s'han jubilat. Per tant, el tema capital humà a mi em preocupa molt perquè des de la industrialització, en la qual s'ha d'avançar i molt, doncs segurament no podrem pas fer-ho tot. Bateria de 3-4 solucions, fantàstic. Xavier? Jo, comentar en primer lloc el pla de les 50 vivendes que ha comentat en Jaume, a nosaltres ens sona bé, ens sona bastant millor del que hem vist fins ara. En primer lloc perquè també es va tenir una mica l'atenció de trucar-nos, explicar-nos-ho abans que es fes públic, vam poder també dir una mica la nostra, s'han fet certes modificacions que creiem que ho poden fer més viable, desconec exactament, tot i que en Jaume ens ha explicat bastant bé la profunditat, però sí que veiem una actitud d'unes maneres diferents i creiem que aquest és el camí. Per tant, hem de ser optimistes. Jo, tant de bo tinguem davant el problema del capital humà, perquè voldrà dir que ja hem solucionat, ja hem arrencat. Ja hem arrencat, veurem com ho solucionem, si hem de portar gent de fora o hem de reinventar-nos a tots. Però serà una bona notícia que tinguem el problema del capital humà. Per tant, en primer lloc, jo crec que és un bon camí el que està agafant a les 50 vivendes. I segon, jo com a propostes clares diria, algo per nosaltres evident és ojo amb les limitacions de rendes, estan beneficiant a les elits, perquè abans ho dèiem, si algú pot pagar 2.000 euros per un pis, però acabarà pagant 1.000, aquests 1.000 on van? A la seva butxaca. Augmentar la seva capacitat d'estalvi. I la persona que no pot accedir aquí, igual s'anà a la perifèria, a pagar 1.000 que s'ho pot pagar. Per tant, no té capacitat d'estalvi les rendes baixes. Són coses que hem d'anar molt de cuidado quan toquem alguna peça del puzzle perquè ens pot sortir car. I molt important, 30% d'UPO. Com comentava el Carles, conec ben detall també el que s'estava fent, amb molt bones maneres i amb un consens jo crec molt raonable. Jo aquí la reflexió una mica seria què volem, el 100% de 0 o el 10% de 100? És aquest el punt, perquè si en comptes del 30% s'hagués dit el 10%, segurament ara haguéssim fet 4.000 vivendes, no 144. Doncs aquí hem de reflexionar també tots. I per últim, 22@. És una benedicció que aquesta ciutat tingui el 22@. No només pel que ha suposat com a oficines, que ha sigut un pol d'atracció de talent inigualable. De fet, nosaltres que viatgem molt a la resta d'Europa tenen enveja d'un 22@, com el que tenim nosaltres, però hi ha un problema, que el vam pensar com es pensava fa 20, 25 i 30 anys, que era com a centre de negocis. Les ciutats no s'han de polaritzar en quant a usos. A una part les oficines, a una altra la vivenda i a l'extraradi el centre comercial. No. Les ciutats que volen liderar el futur han d'unificar usos. 22@ implica el 28% de l'estoc d'oficines de Barcelona i només el 6% dels habitatges. Aquí tenim un desequilibri claríssim. Per tant, la nostra proposta, que vam poder presentar a l'alcalde i a l'equip de govern, és tot allò, fer una modificació puntual del pla general que permeti, en l'ús terciari, fer habitatge. Aquí és on tenim la solució. Per què? Perquè els nostres càlculs és que es podrien generar gairebé 10.000 vivendes, 10.000 habitatges, perdó, en el centre de Barcelona, perquè 22@ és Poblenou, és centre de Barcelona. I us asseguro que hi ha molt poques ciutats al món que puguin dir que poden generar 10.000 habitatges en el centre de la ciutat. I nosaltres ho podem dir. És una voluntat purament política, perquè és una modificació puntual del pla general, igual que es va fer fa 3 anys. El que passa que es va fer d'esquena al sector privat. Si ens ho haguessin dit, haguéssim avisat. Ho fareu?
però el resultat serà el que tenim ara. 0 vivendes construïdes. Llavors, tenim una oportunitat única. Depèn de tots plegats fer-ho. Fantàstic. Jaume. Bé, a veure, jo, de fet, la meva ja l'he dit, la col·laboració públic-privada, diré alguna cosa més, però en primer lloc, respecte al Pla 50.000, portes obertes al sector privat per parlar-ne, també perquè el que interessa és que tiri endavant, és a dir, no equivocar-nos i que no tiri, el que interessa és que tiri, i per tant, si hem de canviar en algun moment alguna cosa, ho farem si està en el nostre abast fer-ho, perquè la idea és que surti i que surti bé. I després de les altres qüestions, a veure, jo simplement un comentari, perquè clar, això és obra nova, mentre no els construïm els pisos, què es fa? Llavors, no hi ha altre que tirar del mercat de segona mà. I al mercat de segona mà hi ha dues tipologies, el de lloguer i el de compra. El de lloguer, tenim el sistema pal·liatiu del sistema d'ajuts al pagament del lloguer, que ja anem pels 200 milions pràcticament anuals, la Generalitat, rècord de totes les comunitats autònomes i amb diferència d'ajuts al pagament de lloguer, que és un pal·liatiu, no és altra cosa que això, però és absolutament necessari, des del meu punt de vista, mantenir-ho, justament perquè és una contenció de la situació, però també voldria dir que després hi ha el mercat de la compra-venda. I el mercat de la compra-venda crec que també s'hi ha d'actuar, és a dir, s'hi ha d'actuar facilitant que la gent pugui accedir a aquest mercat, perquè al final també el que compra un pis acaba descomprimint el mercat de lloguer. És a dir, això és exactament així. I per tant, això jo crec que també s'ha de potenciar. Hi ha iniciatives que s'estan prenent al voltant d'això, com els préstecs dels joves d'emancipació i tal, que van, crec, en una direcció adequada en aquest sentit, perquè a vegades ens tanquem amb el mercat de lloguer i no ens donem compte que fora d'aquí hi ha un mar immens, que és el de la compra-venda, que també pot tenir receptes útils i que serveixin perquè la gent resolgui els seus problemes d'habitatge. Abans crec que el Carles ho comentava, que és més barat comprar que llogar. Doncs sí, en alguns llocs és més barat comprar que llogar perquè els tipus d'interès estan com estan i, per tant, això es produeix d'aquesta manera. És un contrasentit total, però també podem aprofitar aquest contrasentit en favor de poder fer polítiques que diversifiquin els règims de tinença, que jo crec que també és una mica la clau de tot plegat, o una mica les claus de tot plegat. Hi ha diferents, en el Pla 50.000 hi ha lloguer, però hi ha una altra cosa, que és la transmissió del dret de superfície, que és una cosa que de fet, a Barcelona vam començar-la a fer fa 15 anys, quan jo vaig ser gerent del patronat, que és que tu el dret de superfície li transmets a l'usuari de l'habitatge. És una venda, però que el pis no és per sempre. És el de 75 anys. Al cap de 75 anys el pis es torna cap a l'administració. I, evidentment, és un sistema, això seria un sistema de tinença intermig entre la venda i el lloguer, però que permet una accessibilitat millor i també hi ha de ser-hi. Això també hi ha de ser-hi. Jo crec que en la diversificació dels sistemes de tinença també hi ha segurament una de les claus de la resolució d'aquest tema. Una més, perquè, com deia el Carles, no és una solució que ho arregla tot, sinó la suma de moltes que potser fan alguna cosa. Blanca, una última proposta, fórmula. A veure, una cosa que ja hem dit és un tema com de canviar mentalitats per aconseguir una societat més oberta a pensar en espais en comú i més oberta a pal·liar els problemes que tenim ara com a societat, tant en el públic com al privat. Parlem en el públic, però en el privat també hi haurien fórmules en aquest sentit. I després, lligat una mica amb el que comentaves ara, la reutilització creativa del parc existent, pensar en fórmules per mirar a veure quins edificis tenim, què podem fer amb ells i també que en aquest repte de l'habitatge també hi hagi un tema de rehabilitació o de recuperació d'edificis construïts, que jo penso que és un potencial que també es pot treballar i en aquest sentit penso que no l'hauríem de deixar. He demanat que fóssiu breus, no ho heu sigut, però valien molt la pena les respostes que heu fet. No passa res, llavors el torn de preguntes sí que el passarem tranquil·lament després en l'estona del còctel. Estic molt d'acord, Carles, que és un encert dir el repte de l'habitatge, perquè és un repte que tenim tots per davant i en la resolució d'aquest repte que ens hem creuat en els últims anys amb una crisi que ha trencat teixit, ha trencat confiança.
I és palpable en aquesta taula, no? La manca a vegades de confiança d'unes propostes o d'altres, però sí que està la il·lusió i les ganes de col·laborar, crec que són palpables. Moltes gràcies a tots quatre per les propostes, per les reflexions, per aportar aquest debat, per enriquir-nos a tots, i espero que d'aquestes idees es traslladin a altres taules, a altres despatxos i alguna sigui realitat. Gràcies per formar part del primer Eixample Talks i gràcies a tots vosaltres. Ens veiem el 6 de novembre en el proper Eixample Talks sobre finançament. Gràcies. Molt bé. Bueno,